i bon dia. Benvinguts. Aquest conte me'l vaig inventar un dia que la meva filla estava a l'hospital. Sabeu què és l'hospital? Que sí? Visitaran, on hi ha molts metges, metgesses, infermeres, infermers, hi ha molts malalts i quiròfans per fer operacions, que sí? Doncs, sabeu per què té la meva filla a l'hospital? Doncs perquè li va passar una cosa que no us explicaré. Fixeu-vos. Jo estava un dia una mica menys que vosaltres. I jo vaig decidir que estava sol, dic, saps què? Mentre arreglo la paret i preparo per pintar, la Núria, que estava a la seva habitació, que ajudi amb les seves coses. Bona idea, oi? No? Sí, va. Però ja no, tranquil·la, Núria, ho hem de curar un momentet només. Però clar, ella, al no veure'm a mi, com una fera, no vam poder ni amb 4 doctores agafar-li els braços i les mans. Al final sí. Però ara li vam posar, la van curar i em van dir després, van sortir les doctores pentinades, quina fera de nena que té vostè, quina fera, quina força que té. I al final me la vaig trobar, pobreta, allà, asseguda, amb el seu ditet embenat, que li havien fet una primera cura. I ara què hem de fer, vaig preguntar jo? Ara d'esperar que vingui un cirurgià a operar-la, o fer-li una operació en el dit, per mirar si hi ha algun nervi tallat o algun tendó malament. Un metge, molt famós, molt important, que es deia Doctor Ferruc. Era un metge que tothom volia ser visitat i curat per ell, de tan bo i savi que era. Amb el seu maletí anava cada dia a visitar els nens malalts que estaven a casa seva, perquè encara no hi havia hospitals. Encara no hi havia, Això és el que diu el conte. I era tan bo que el demanaven tant que no parava. Sonava el telèfon. Ning! Sí, digui'm? Doctor Ferruc? Sí, soc jo. Sisplau, que pot venir a casa? És que la meva filla s'ha posat al peu jugant a handball a una pilota de ping-pong. Vaja. Vinga, doncs, doni-li un globus perquè s'intervingui i vinc de seguida. Sí, doctor Ferruc. Corrents anava a casa d'aquest malalt. Molt bé. Estava a mig curant. Ring. Sí, digui'm? Doctor Ferruc? Sí, soc jo. Miri, sisplau, que la meva filla s'ha menjat 3 pots d'olives amb l'os i tot i li fa mal a la panxa. 3 pots d'olives amb l'os i tot. Que bèstia. Oh? Sí, però li fa molt mal de panxa. Vinc de seguida. I el doctor Ferruc anava de seguida a visitar un altre familiar. I mentre l'estava curant, ring. Sí, digui'm? Doctor Ferruc? Sí, soc jo. Miri que el meu fill estava invitant l'Spiderman, s'ha posat per la paret, s'ha tingut i s'ha trencat el braç. Home, senyor, digui al seu fill que no s'ho va dir un hospital. Sí, un hospital. On puguin tenir tots els nens malalts i les persones a l'habitació, que es pugui visitar jo i altres metges, ben cuidats i ben visitats. Molt bé. Va pujar dalt de la muntanya, un pujolet que hi havia a la ciutat, i va decidir, allà dalt, que tota la ciutat pugui veure l'hospital. Allà al costat. Allá pues hay el niño. Imagina que hi ha un muntanyat. I sí. El doctor Ferruc va pujar dins la muntanya i des d'allà va fer un avís a tota la ciutat. Atenció! No necessito totes les aspiradores, camions i grues disponibles per construir el primer hospital del món. Hola. Tu vols ser actor, Eugeni? Vols ser actor i ets tímid i no vols mirar la gent ni res?
tanta gent. Esclar, un actorista públic o no? Un actorista públic? Vaig decidir que a partir d'aquell dia jo també seria pallasso d'hospital. I jo ho soc, a vegades hi vaig. I tot això que us he explicat és veritat. Menys el conte del doctor Ferruc que me l'he inventat. I vaig aquí, hospital, que té un cuc, i fins aquí ha arribat la història de l'hospital del doctor Ferruc.